Jong, nyau, està plovent molt, Tu què opines? Plou o no plou? Vols veure com plou? Gat? És mi gatis? Cuqui? Gatis? Sí, No vols veure com plou? Vine, pss. A ver, quin hi ha per aquí? A ver... Nyau! Aquí tenim un gat. Un gat. Nyau. Uy, mira que es guapo este gato, Es guapo. Qué guapo que es. I la Lisita? Ui, la Lisi no vol saber res. Vols veure com plou? Gatí? Gatí? Vols veure com plou? Gatí? Anem a veure? A veure, llibertat presos polítics. Home, doncs de ploure, plou, No sé si es veu molt bé per aquí. Sí, la llum del fons. Escolteu una miqueta. Ha plogut un munt. Bueno, gatets, a veure, dieu adeu. Mi cuquiti. Miau. Pss. Ui, la Lisi. La Lisita. I mi burrito. Burrito. Quins trons, burrito. Ui, la gatis. Miau. Quins trons, Fa por. Psst, gatis, desperta, No desperta, ja se desperta ja. Ui, quina por. Ara, adeu.